La volta al món a peu, dia 70. Sortint del hostel, una molt bona nit. A aquesta època de l'any, aquí no hi ha gairebé turistes i estava gairebé sol. Hi havia un altre home que roncava. Sempre hi ha algú que ronca. I aquesta vegada només érem dos. A l'habitació, un home gran, i roncava, però sort que porto els taps i amb els taps superbé. Ho he sentit, que roncava al matí, per tant, perfecte. Bé, avui coneixerem el nostre tercer català sense fronteres, un català que viu aquí a Croàcia i que treballa al Dinamo de Zagreb, l'equip més gran i més important de Croàcia. Però abans us he d'explicar una cosa que m'ha passat. Soc un desastre. No paro de perdre coses. Les piquetes, les ulleres de sol, no sé què, en fi. Ahir, al restaurant aquí que vaig estar de l'Interespar, em vaig deixar la jaqueta de pluja, ni més ni menys. El que ara mateix potser és el més important de tenir per la pluja, doncs m'ho vaig deixar allà. Bé, què farem? He intentat trucar, no m'han agafat. I aquesta tarda, com he de tornar allà a Rijeka, doncs passaré per allà. I a veure si hi ha sort. I si no, doncs n'hauré de comprar una altra. He de dir que no em sap supergreu perquè era cara, però no m'estava agradant del tot, és a dir, calava bastant. M'agrada el color, tal, però a la mínima pluja ja començava a humitejar per dintre, però bé, tant de bo la trobi. Hola, Jordi, què tal? Bon dia, com estàs? Jordi, estàs visquent a Zagreb des de l'agost, més o menys? De setembre, sí. Setembre, de 2025, és a dir... No, sí, correcte. Fa uns 5 mesos, no? 5 mesos, sí. I, gràcies. Vala. I la teva feina aquí, he vingut un equip de 3 persones catalans per una mica el tema esportiu del Dinamo de Zagreb, veritat? Correcte, el que estem és a dins portant el que és el tema metodologia del club, no? Una miqueta l'encàrrec és aportar el mètode de la Masia, del Barça, tots tres tenim experiència allà a Can Barça, i l'objectiu és trobar aquest equilibri, no? Entre les característiques del futbol d'aquí o dels jugadors d'aquí, que són jugadors que tècnicament són molt bons, que tenen molt de talent, doncs buscar aquest equilibri, no? Entre aquestes característiques o aquest talent individual i el joc col·lectiu, no? Que nosaltres estem acostumats i dominem més. I tu estàs a la categoria, o sigui, estàs més enfocat a la categoria de 13 a 16, m'has dit? Dels 13 als 7. Als 7. Amb els més petits. Els més petits. Amb els més petits, sí. Tu, per exemple, el Barça... A l'inici de tot. D'aquesta edat, dels 13 als 7, el Barça qui vas tenir, perquè la gent es faci una idea? Doncs vaig tenir el Dani Olmo, per exemple, vaig tenir l'Alanyà, vaig tenir el Javi Puado, que està a l'Espanyol, l'Òscar Mingueza, i l'últim any vaig tenir Marc Bernal i Lamine Yamal. Ostres, tu, Déu-n'hi-do, eh? Sí, la veritat és que, i acompanyar-los una miqueta amb el que era aquest somni, no?, que tenien quan eren petits. Clar, els jugadors croates que coneixem, els famosos són migcampistes, no?, el Rakitic i el Modric. Sí. De què creus que destaquen aquí els jugadors d'aquesta croates? Bueno, són jugadors que tècnicament estan molt bé, que són jugadors ofensius. Però són com gent molt gran i forta, no? Sí, són de tipologia de jugador fort, però la veritat és que ho combinen bé amb el tema tècnic i sobretot són jugadors que van molt per feina, no? Que són ofensius, que volen arribar ràpid, i combinar-ho una miqueta amb aquest joc de possessió, aquest joc col·lectiu que ens caracteritza. Clar, la pregunta aquí que es fa tothom, suposo, és per què Croàcia, per què el Dinamo de Zagreb? Estaves molt bé al Barça, Barcelona és una gran ciutat, suposo, no sé, per què heu venir aquí, aquest equip que sou 3? Bueno, la veritat és que el primer que va venir va ser l'Albert Capelles, que és el director de futbol i director de l'acadèmia. Jo amb l'Albert tinc una llarga trajectòria d'anar junts una miqueta, no? Arrel de tota aquesta feina i de tot aquest treball i dels seus coneixements, doncs el Dinamo de Zagreb va voler que ha entrat gent nova al Dinamo de Zagreb i és una acadèmia que ja té molt de prestigi perquè ara, abans de finals d'any, va sortir un rànquing i és la setena
acadèmia amb més prestigi, amb més jugadors que ha posat en el món professional. I bueno, volien un nou impuls i van decidir que nosaltres érem el perfil que ells buscaven. Bueno, una bona oferta, no? Us van fer laboral i vau dir, vinga, cap aquí. Evidentment, era una oportunitat que no podíem deixar escapar. És l'equip més gran de Croàcia, el Dinamo. Ara mateix va primer, que ho he mirat. Sí. I a la Champions, bueno, doncs clar, és més complicat perquè el futbol croata no és tan potent, no? Ara mateix l'equip, el jugador top del croata, quin seria del món? No ho sé. El top croata és el Guardiol. Guardiol. Em sona el nom, no sé quin equip juga. És un central que juga al Manchester City. I bueno, ara potser és dels que més. Llavors també és bastant conegut el Livakovic, que ara estava al Girona i ara ha vingut cedit un altre cop aquí al Dinamo de Zagreb per poder jugar al Mundial. Aquest sol no és gaire habitual, últimament m'estàs dient, no? Gens habitual. La veritat és que al gener hem tingut 2 o 3 hores de sol, només, així esporàdiques, en tot el mes. Va coincidir també la onada aquesta de fred, va quedar tot nevat, estava molt maco. Tot això estava nevat? Tot això estava nevat. Ostres! Què em porta? Serà un parc que hi ha per aquí? Sí, això és el Parc Maksimir, és el que dona nom també a l'estadi i està molt bé perquè és parc per poder fer activitats i és ideal per poder anar a córrer, per poder anar a fer caminades. Aquí el Dinamo bueno, és com una religió, no? El futbol ja ho és normalment, però especialment aquesta vinculació amb el país, amb la independència del país i amb l'essència de Croàcia. El president és tot un mite, no? Tot un personatge. Sí, el president és el Zvonimir Boban, va ser jugador del Milan amb Gullit, amb Rijkaard, Van Basten, ha estat també a la FIFA i ara és el que ha agafat les regnes del club per portar-lo a un altre nivell. Bé, els croates què tal? Són macos o...? Sí, al principi sembla així més distants, no? No somriuen gaire de bones a primeres. No, però després, a mesura que els vas coneixent, que vas agafant confiança, la veritat és que són persones molt agraïdes, són persones... Viuen relaxadament, la veritat és que una de les coses que més ens ha sorprès aquí a Zagreb és que no hi ha molt d'estrès. Veuràs que els cafès estan plens durant tot el dia de gent, el ritme de vida, tot i ser una gran ciutat, una capital, doncs no és molt estressant i la veritat és que es viu bé, és una ciutat que... Les poques hores que porto aquí he notat això, de moment. Bueno, avui és diumenge, també et diré, o dissabte, avui és dissabte. Sí. Avui suposo que és diferent. Sí. Serà un centre turístic perquè és una ciutat molt maca, especialment al centre. Croàcia ja és un lloc molt turístic en general, però clar, Zagreb potser no està tan tal, no? Però sí, és maco. Estan reformant tot el que és el centre perquè, per desgràcia, vam patir aquí un fort terratrèmol. Ah, ostres. I ja ho veuràs si continues passejant per aquí, que veus un edifici super destruït o així amb molt mala presència al costat d'un totalment reformat. Tu què diries, que els croates són més del Barça o del Madrid? Home, el Barça és molt reconegut aquí, però també és veritat que la figura del Modric ha vinculat molt a la gent amb el Madrid. Tot i això, l'admiració que senten pel Barça i per la forma de jugar del Barça, que al final també és una miqueta el que ens ha portat aquí, doncs està present. A veure, clar, abans has dit el nom de Lamine Yamal, que ara és la superestrella mundial. Tu tenies tipus tracte amb ell o...? Sí, jo el vaig a temporada 2016-2017, que ell tenia 10 anys. Jo el vaig entrenar en el Benjamí del Barça. I bueno, també va resultar que quan estava amb el seu pare, que vivia a Mataró, jo visc a Llavaneres, o vivia a Llavaneres fins ara, i sovint doncs, el pare no podia conduir, era jo el que el portava
fins al camp o el portava fins a casa després de tornejos o de partits. És espectacular veure en el primer equip, veure segueixes el Barça, no? Suposo, sovint, els partits i tal. Evidentment, ja no només pel Lamine, sinó pel Dani Olmo, el Marc Bernal, que són jugadors que també he tingut, l'Eric. El Barça és el Barça i mai deixarem de ser del Barça, no? El Dinamo té aquest caliu, la gent és molt del Dinamo, té una història molt arrelada al país i és una miqueta, no, molt semblant a la del Barça amb Catalunya. Idioma croata, complicat, no? No sé si estàs estudiant alguna cosa. Sí. Sona molt difícil, no sé. És que és completament diferent a les llengües llatines, a les anglosaxones. Llavors, sí. Cap lletra sembla que es pronunciï com s'escriu. Exacte. Molt circunflexa. Tres o quatre consonants seguides, sense cap vocal que per pronunciar-ho la feina és. Però bueno, estic estudiant 3 hores a la setmana, vaig fer un intensiu de 20 hores. Has vingut aquí amb la teva família? Estem aquí amb la meva família. I com ho porten, bé? Ho porten bé, sí. La veritat és que una miqueta el que et comentava abans, no? El ritme de vida és menys estressant que hi ha a Catalunya o a Barcelona i hem pogut adaptar tot, a l'escola, el ballet de la meva filla, la feina de la dona, i la veritat és que estem molt contents aquí, estem molt bé. Tema menjar, clar, jo gairebé diria que no he provat res croat encara. Algun plat que em recomanis? Aquí el més famós i el més conegut és el Shevapi. Shevapi? Sí, que són com unes tiretes de carn a dins d'un pa de pita. Val. I així... És com un fast food, una mica, entre cometes. Sí. Val. Llavors hi ha el burek també, que és més com un snack, és com una pasta de full amb carn a dintre. Això ho pots trobar a qualsevol forn que hi ha aquí, que és curiós, que veus els cafès i al costat el petit forn on venen una mica de tot. I és que hi ha molts cafès que no... Aquí m'han dit, no tenim pasta, però pots anar aquí al costat a comprar-la i te la menges aquí. I te la menges aquí, sí. Es veu que quan va arribar tot el tema de la llei del tabac i del fumar i no fumar, aquí, els llocs que no tenen menjar, es pot fumar a dintre. Ostres, ja dic jo que feia olor. Encara que sigui un local petit. Vaja. Llavors, els bars que van voler permetre fumar a dintre, o dintre i a fora, doncs llavors no tenen res de menjar. I els que tenen menjar llavors sí que no es pot fumar, o tenen un espai a part on poden anar els fumadors. Sí, són coses que sorprèn, no? Sí, perquè ja fa tants anys que hi ha la lluita aquesta o la guerra contra el tabac. Doncs estem a l'estadi del Dinamo, que veig que és de color blau perquè es diuen els blaus, no? Sí, és el color corporatiu, és el color que identifica el club. I, està una mica que... ha viscut millors temps i el volen enderrocar i fer un altre, veritat? Sí, aquest és el projecte, en 4 o 5 anys tenir un estadi nou i també ara ja el projecte més immediat per això és crear la nova ciutat esportiva, que esperem en 1 any i mig, 2 anys poder-nos-hi traslladar i forma part de la nostra feina també, no? Acabar de dissenyar i d'organitzar. Sí, també? També feu d'arquitectes? No tant d'arquitectes, però sí d'organitzar, de com seria l'ideal a l'hora d'organitzar aquesta ciutat esportiva perquè poder treure'n el màxim rendiment pels equips inferiors. Jordi, ha sigut breu, però he après bastant de la cultura futbolística d'aquest país. Moltes gràcies. Gràcies a tu per convidar-me a participar del teu projecte. Et desitjo molta sort, que vagi molt bé. Igualment, portes molt poc a Croàcia, però espero que vagi bé la integració i tot plegat. Tu pretens quedar-te molts anys, si poguessis? En principi, el contracte és per 4 anys i la veritat és que estem tan bé que ens agradaria renovar, allargar tot el que puguem, però això ja el temps ho dirà. Molta sort i gràcies, fins la propera.
Fins aviat. Fins aviat. Després de la trobada, visito Zagreb, capital de Croàcia. País petit, d'uns 4 milions d'habitants aproximadament, i molt religiós, segons m'ha dit el Jordi. Caminant pel centre es nota, no només per aquesta mini-processó, sinó perquè hi havia banderes vaticanes. Plaça de Josip Jelačić, heroi nacional que va defensar els drets del poble i llengua croata dins de l'imperi austrohongarès. Ben al costat em sorprèn veure un mercat amb preus populars, on compro unes nous i una mica de fruita. Perquè us feu una idea, això és com si als voltants de Plaça Catalunya hi hagués un mercat. Avui és diumenge, moltíssima gent passejant pel carrer, comprant, tranquil·lament. Següent parada, la catedral de Zagreb. Malauradament, com podeu veure, està en renovació. Culpa del terratrèmol que va haver-hi fa uns anys. Hi entro, igualment, i, res destacable. Bueno, sí, una cosa, que els bancs, no sé si és perquè estaven en renovació o què, eren simplement butaques o cadires d'oficina. Segueixo caminant i noto que aquesta part més alta de la ciutat, que està com una espècie de turó, és on hi ha la majoria d'edificis antics, edificis oficials, etc. Incloent el típic carrer que hi ha a totes les capitals europees, amb bars, restaurants i que recomanen totes les guies. D'acord, hora de dinar i segueixo la recomanació del Jordi. Vaig a menjar un cevapi, o com es digui. Bastant bo. Són aquestes tires de carn, li pots ficar la ceba opcionalment, amb aquest pa flatbread, com si fos un pa de pita. Nota, 6,5 sobre 10. Espero provar-ne de millors. Següent parada, el monument més important de Zagreb, el que surt a totes les postals, l'església de Sant Marc. Gairebé no hi puc acostar i no hi puc entrar perquè està en renovacions o el que sigui, però el més destacable és la teulada. Molt maca. Següent parada obligatòria quan visites qualsevol ciutat europea, un mirador, amb vistes de la ciutat. Aquest en concret, mireu, doncs bones vistes. El turisme de ciutats, a veure, està bé per un dia, però a mi realment m'avorreix una mica. A veure, totes les capitals europees tenen personalitat, però vulguis que no, totes s'assemblen una mica. Això sí, m'agraden els quadres, les pintures, i a cada país on vaig intento visitar la pinacoteca més important d'aquest país. Doncs resulta que la de Zagreb estava tancada per reformes. M'ha agradat la ciutat, però agafo el bus de tornada a les 3:30 perquè he de tornar a Rijeka a veure si trobo la jaqueta de pluja. Doncs ja he arribat a Rijeka una altra vegada i ara he d'anar fins a l'Interspar, que està a 3 quilòmetres i en sentit contrari on tinc el hostel. Bueno, tu, doncs res, a caminar. I que hi hagi sort, perquè si no després, bueno, en fi, que hi hagi sort. M'he equivocat de supermercat. Ostres, s'ha de ser tonto, Mira que ho he comprovat diverses vegades, que fos aquest, perquè n'hi havia dos. I l'he mirat diverses vegades, i en alguna d'aquestes que he clicat, he equivocat. He clicat el que no tocava i he vingut a l'Interspar, que està més a dalt. I ara he de baixar a l'altre un altre cop. A veure, només són 1,5 quilòmetres de diferència, però són les 6:30. Val, ara sí. Creieu que estarà? Digue'm desconfiat, però jo crec que no. Jo sospito que no, anem a preguntar. Bok. Bok, do you speak English? Yes. I came yesterday and I forgot a blue jacket here. Ah, sí que hi és. It's that one, I think. I will tell that. Hvala. Thank you very much. Ciao. Let's go. Home, realment, com us he dit, no funciona gaire bé la jaqueta, però, ostres, el color m'encanta. És el meu color, és el meu color. Per tant, vale, que quedo més tranquil. Ok, doncs, ja que estic aquí, i que aquí era barat, vaig a sopar i després compro aquí al súper el menjar per demà, no? Caminant xino-xano cap al hostel, avui dormo a hostel. Avui no he engegat el track perquè, bueno, evidentment avui no he avançat. Llavors, no sé quan hauré caminat, però al final potser uns 15 quilòmetres en total han sortit, En fi, resum, Cafès 2, he parlat amb el Jordi, que per cert, moltíssimes gràcies Jordi, per explicar-me les coses del Dinamo, del futbol i per aconseguir-me l'entrevista, mini-entrevista.
I de calés, 8,60 del bus, 10 euros de supermercat, 10 euros del dinar, 2,50 l'amanida aquesta, molt bé, i 2 euros més de l'esmorzar. Ah, i 22 euros del hostel, que no sé si ho havia dit. Déu-n'hi-do, Croàcia, només acabo de començar i crec que és el país que estic gastant més, Demà torno a caminar. Bona nit.